Ens agraden molt les pel·lis i som molt amics. Critico 3. És la fi. Quan ell va arribar, ningú de nosaltres hi vam poder fer res. En Thanos va fer exactament el que va prometre. Eliminar el 50% de tots els éssers vius. Venjadors, el món té un deute impagable amb vosaltres. Però aquest tal Thanos us sobrepassa a tots. Hem de trucar-los. Però si deixem anar aquells dos, potser es carreguen tot el que queda. Els Venjadors ho aconseguirem. Amb tots els respectes, capità, vostès ja han fet prou. Són la nostra última esperança. Els superherois ens han fallat, senyors, i en Thanos s'acosta. Necessitem que treballeu plegats. M'esteu vacilant? Jo no treballo amb aficionats. De debò confieu en aquests pallussos? Escolta, bola de billar. El dia que et carreguis un exèrcit amb una bengala, agafat el morro d'un avió, em truques. Mira l'opèsic dels ous, escolta'm bé. El dia que saltis d'un cotxe en marxa i desviïs un torpede amb les teves pròpies mans, m'envies per fax. És massa fort. Que comenci l'espectacle. Ara sí, ja us podeu preparar. Hòstia! Ràpid, el doctor! Top! Vinga, a la de 3. 1, 2 i 3!